Benvinguts a La motxilla de la ciència. Avui, a dins de la motxilla, hi porto una biografia enorme, la biografia d'un científic. Es tracta d'un neuròleg que va morir fa uns mesos després d'haver escrit una carta molt emocionant al New York Times. És el neuròleg Oliver Sacks i aquesta és la seva obra pòstuma, una biografia que va voler deixar per tothom, per tota la humanitat, que es diu El movimiento, una vida. Està editada per Anagrama. No li agrairem mai prou a Jorge Herralde que ens hagi publicat tots els llibres d'Oliver Sacks i ha estat traduïda al castellà per Damià Lau. Ja us explico, ja us dic, que es tracta d'una obra molt valenta i molt ben escrita, plena de ciència i plena de vida. Així doncs, comencem amb un breu tast. I En movimiento, de Oliver Sacks, s'inicia d'aquesta manera. Cuando durante la guerra, siendo aún un niño, me mandaron a un internado, me invadió una sensación de confinamiento e impotencia, y lo que más deseaba era movimiento y poder, libertad de movimiento y poderes sobrenaturales. Disfrutaba de ambas cosas, al menos durante un rato, cuando soñaba que volaba, y de una manera distinta cuando iba a montar a caballo por el pueblo que había cerca de la escuela. Adoraba el poder y la agilidad de mi montura, y todavía puedo evocar sus movimientos desenvueltos y ufanos, su calor y el dulce olor a heno. Pero sobre todo, me encantaban las motos. Doncs bé, així és com comença El movimiento d'Oliver Sacks. Molts de vosaltres haureu sentit a parlar d'ell, d'aquest metge, d'aquest neuròleg, i alguns, segurament, veu estar fascinats, com és el meu cas, per El hombre que confundió a su mujer con un sombrero, o altres obres, com per exemple Musicofilia, del 2007, i molts haureu vist la pel·lícula Despertares, que està basada en la seva experiència com a metge en uns casos concrets. Doncs bé, cap d'aquestes obres que he dit supera aquesta, a la potència narrativa, a la força d'escriptura que hi ha aquí. Són 437 pàgines que es converteixen en un riu de paraules que t'arrossega i del qual no vols sortir. Et vols quedar en aquesta narració. Us deia que hi ha molta ciència en aquest llibre, perquè ell explica com va començar a interessar-se per la ciència. I va començar per aquí, efectivament, per la taula periòdica, la taula dels elements. Li encantava la química quan era petit. De fet, li va agradar tota la vida i un dels seus amics, quan ja eren grans, li va fer una festa d'aniversari on cada un dels convidats anava disfressat d'un dels elements de la taula periòdica. Hi ha també els casos clínics, la redacció d'aquells casos en els quals ell va començar a veure que li interessava molt el fet d'escriure. També hi ha totes les malalties, tot el seu pensament a propòsit de les malalties de les quals doncs, va tractar. Ell es va enfocar molt en disfuncions de la percepció. I això per què? Doncs perquè ell patia de migranyes visuals. Quan tenia una migranya molt forta, tenia al·lucinacions visuals. I per això es va centrar molt en aquestes disfuncions de la percepció. També parla del síndrome de Tourette, del síndrome d'Asperger, de l'autisme, dels malalts postencefàlics. A més, hi ha una cosa molt interessant, i és com parla de la ciència com si fos una empresa col·lectiva. És a dir, ell aquí explica les llargues converses amb metges i amb científics, com per exemple podien ser Jerry Edelman o el conegut Francis Crick, i com el seu pensament evoluciona a mida que parla amb aquests grans científics. Ell no era un gran teòric, però era un molt bon experimentador. Feia molt bon treball de camp. Doncs bé, parla d'això, de la ciència, com si fos una empresa col·lectiva. I us deia que hi ha molta ciència, però també hi ha molta vida. Com hem sentit al començament, amb aquest breu fragment, aquest interès que sent, aquesta passió gairebé per les motos. Si us hi fixeu, a la portada hi ha una fotografia d'ell, d'Oliver Sacks, sent jove, a dalt d'una moto, amb aquest posat així tan guapo, tot i que es veu que era molt tímid.
No només li agradaven les motos en les quals viatjava per Anglaterra, pels Estats Units, sinó que també li agradava molt el submarinisme i, atenció, l'halterofília. He dit abans que es tracta d'un llibre valent. I és que crec que una de les majors virtuts que té aquesta obra és la sinceritat. Juntament amb aquesta gran capacitat d'escriure, de narrar, la sinceritat, el fet de despullar-se completament davant dels lectors. Ell aquí confessa que era homosexual i, de fet, explica com els hi va dir amb els seus pares que ho era, i això li va reportar doncs, un enfrontament i un rebuig per part de la seva mare, que també era metge. De fet, els seus dos pares eren metges. Es despulla fins al punt de confessar addiccions a drogues, a substàncies, que més tard va superar i explica com les va superar. Doncs bé, una obra apassionant, plena de ciència i plena de vida. Bona lectura.